amb l'objectiu de reflexionar i conèixer plantejaments i reptes actuals de l'educació plurilingüe, la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport ha organitzat el Simposi d'Educació Plurilingüe. Més de 900 docents valencians d'educació infantil, primària, educació especial, secundària, formació professional i formació de persones adultes han participat en aquestes jornades de reflexió i treball. Tindre una participació de 900 professors en aquestes jornades, el que demostra és que tenim un professorat molt sensible a l'educació plurilingüe i que, per tant, això ja és un factor, un indicador d'èxit d'aquests programes perquè els nostres alumnes, l'alumnat valencià, doncs, pugui tindre una bona competència plurilingüe en les llengües oficials i també en llengües estrangeres. En el simposi s'han abordat els aspectes més rellevants respecte a l'educació des de distintes perspectives, així com l'organització de l'educació plurilingüe, d'una llengua minoritzada i els programes plurilingües i d'aprenentatge. En les jornades han participat experts internacionals com ara Patrick Carlin, de la Universitat de Cardiff, que ha parlat sobre el sistema d'educació plurilingüe galès.